Per ells, a veure, a part, té moltes avantatges. Una d'elles és que a nivell físic els hi va molt bé, a més, a la vida, al dia a dia, els hi és molt beneficiós perquè guanyen equilibri, guanyen força. La veritat que jo trobo que l'esport per als nens amb discapacitat són tot avantatges. Es senten importants en un esport, fan equip. Jo trobo que bueno, els ajuda per tot, per al dia a dia, a nivell físicament i mentalment. Aviam, ja des del futbol, que és per nanos més autonomia amb volants, el que és la botxa i l'eslàlom, que ja és més específic per lo que és el paralític cerebral. Nosaltres, com a federació pluriesportiva, toquem molts pals, que diem, a banda d'aquests tres: natació, atletisme, vaja, tots o 13 esports. Escolta, tenim sortides, esports federat, per participar a campionats i sobretot per millorar. Des que fa esport ho ha agafat amb ganes, té ganes de lluitar, es veu amb un esport amb el qual ella, amb la seva discapacitat, pot lluitar, pot veure la seva evolució, cosa que no és difícil de trobar en famílies que tenim aquests casos, trobar un esport o un lloc on ells se sentin còmodes i, a més, que puguin lluitar i que ells puguin demostrar que sí que poden fer coses. Ell estava sempre a casa, no tenia amics, no sortia, i per ell això ha sigut un pas molt endavant en criteri de tindre amics, d'estar apoyat amb els altres i l'ànim de superació. Era un nano que no li agradava sortir ni tirar de la cadira perquè es cansava, i ara sempre té ganes de sortir i està sempre competint i mai es cansa. Li ha donat molta autonomia, ha pujat la seva autoestima i se sent molt més segur a l'hora d'anar amb la seva cadira. Paral·lelament hi ha el tema del que és esportiu, li agrada molt competir, se sent molt a gust i sobretot se sent molt acompanyat i molt recolzat pels seus companys, i en definitiva animo a que a totes les persones que tinguin fills amb aquesta situació s'animin a practicar aquest esport perquè és molt positiu per ells. Jo l'esport, des de ben petit, amb 3 anys vaig començar a esquiar, amb 6 ja estava en un equipet de futbol i d'allà fins aquí. Amb el futbol de paralítics cerebrals porto un parell d'anys només, però em van dir que quan van començar res, eren molt poquets, no podien ni fer partits ni res, i ara 6 equips, cada equip té molts jugadors i hi ha molt bon nivell. Viatjo més, conec a molta més gent, i físicament també estic millor, la veritat. Molt content, molt feliç d'estar aquí competint amb el meu grup, guanyant medalles, trofeus i tot. Jo trobo que m'he ajudat, no? Vaig aprimant, vaig guanyant múscul i força. Tot ha anat molt bé des que vaig començar. A vegades els nens es troben que estan acostumats a estar una miqueta aïllats i no volen vindre a jugar. Quan ho proven, el que no volen és deixar de vindre. És una cosa, això és per als pares, no dubteu en portar els vostres fills perquè ho provin, els agradarà, disfrutaran, els anirà bé, molt bé per al dia a dia, i veureu que seran tot avantatges.